Vox últimament a Madrid no deixa de sorprendre, i vostè podria estar d'enhorabona, perquè enguany han decidit fer a Madrid el que vostès van fer així l'any passat, estar de vacances, no presentar esmenes i fer vídeos. Fer vídeos per estendre l'odi. Vostè m'ha dit que m'ha dit una cosa per a que dorga tranquil. Jo dorm molt tranquil normalment. Sap quan no dorm tranquil? Quan vostès fan vídeos o quan vostès estenen l'odi, com va fer ahir la senyora Olana, diputada del seu grup, dient que les persones LGTBI havien d'anar a teràpia per a corregir la nostra identitat. I els dic una cosa. Senyoria. Els dic una cosa. Les persones LGTBI, com jo, no tenim problemes d'identitat. Si algun problema tenim, és problemes d'autoestima per discursos com els de vostès que només fomenten l'odi. I això només ja justifica que no pactem res amb vostès, que són uns homòfobs. Ser LGTBI no és una malaltia. La malaltia és ser feixista. I el feixisme sí que te cura. Saben quina és la cura? La democràcia. Moltes gràcies. Gràcies, senyoria.